Avui la humanitat li ha fotut una clatellada històrica a un asteroide. Sí, els dinosaures ens estan mirant des de la tomba satisfets amb aquesta venjança. La bufetada l'ha fet la missió espacial DART, que es diu així perquè és com una mena de dart espacial. Bé, era un dart espacial. Descansi en pau. La missió DART era una nau bastant petita, d'1 metre cúbic més o menys, bastant cuqui. La vam llançar fa quasi un any. Pensa que les naus espacials mai van en línia recta i que l'espai és enorme. El seu objectiu era un sistema de 2 asteroides anomenats Didymos i Dimorphos. Estan a 11 milions de quilòmetres de la Terra, que és suficient perquè aquests asteroides no suposin cap perill per la humanitat. Repeteixo, chill, cap perill per la humanitat. Els problemes de la humanitat ens els creem nosaltres mateixos. Però que en distàncies de l'espai tampoc és gaire. És una desena part de la distància Terra-Mart, però a prop com per estar-hi al tanto. Els asteroides són 2. Didymos és gran, Dimorphos petit i el petit dona voltes al gran. És com un sistema Terra-Sol en miniatura, perfecte per experimentar. Perquè facis una idea, l'asteroide gros fa uns 800 metres de diàmetre, que és com el parc de la Ciutadella, i el petit fa uns 150, com plaça Catalunya. Aquests asteroides són una diana ideal, perquè gràcies a la llum que reflecteixen del Sol els podem veure i podem veure quan triguen a donar una volta i així quin radi té aquesta volta. L'objectiu de la missió DART era molt fàcil: rebentar-se contra la superfície de l'asteroide petit, volatilitzar-se, destrossar-se. Amb aquest xoc havia de desviar una mica l'òrbita de l'asteroide petit entorn del gran. I diràs, buah, no pot passar que aquest asteroide surti disparat i vagi directe contra nosaltres? Mira, la nau de la missió DART pesa uns 600 quilos. L'asteroide petit pesa 4.800 milions de quilos. És com si vingués ara mateix un mosquit a 22.000 km/h i es rebentés contra la teva pell. Sí, faria bastant mal, però no sortiries disparat a la Team Rocket. De fet, hem calculat que l'òrbita canviarà en menys d'un 2%. Que dius, poca cosa. Però bé, si en el futur ve un asteroide disparat contra la Terra, cosa que no hauria de passar aviat, un 2%, jo no et dic que no. Justament, DART és la primera missió per estudiar com defensar-nos contra asteroides perillosos. Ara que ja li hem fotut el cop, el que ens queda és comprovar que ha anat bé. Per exemple, la missió va alliberar un satèl·lit que ha gravat l'hòstia en directe. Ja ens l'enviarà. Mentrestant, des dels telescopis de la Terra podem estudiar quant triga ara a fer l'òrbita i així mirar si la desviació ha sigut la que esperàvem. També enviarem una sonda l'any 2026 per veure l'hòstia, el cràter, que ha quedat. Tampoc no serà la darrera bufetada que farem a un asteroide. Hem de seguir fent-ne amb diferents asteroides per saber com els xocs afecten segons la composició i la forma d'aquest asteroide. Us juro que la física orbital no és gens previsible. Ah, i abans d'acabar, que sapigueu que aquesta missió té una col·laboració molt important de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. És que les bufetades se'ns donen bastant bé.